Bon dia, nenes i nens. Crítica. Resulta que en el mar, sobretot els espanyols, anem a salvar marroquins, magrebins, seneganesos, perquè es poden ofegar. Ho salvem tot. A tot no. No, tot no. Els russos, no. Resulta que aquest vaixell rus que ensorren, que es va ensorrar, no van ensorrar, es va ensorrar, un accident, diuen. Aquests mariners no es poden rescatar. És a dir, hi havia un barc noruec al costat que per ordres de marítima espanyola li va dir que no els ajudés. Bé, aleshores, com quedem? Anem al mar a salvar vides perquè es poden ofegar o no? I clar, jo aquí ara, fins ara podies pensar, bueno, estic equivocat, però veig que no, ara això és un negoci. Mira, el de l'Open Arms va començar amb un vaixell petitó, després va anar amb un més grandet que li va regalar el Xavi de l'exentrenador del Barça, i va anar creixent i ara porta un remolcador que val milions. Bé, aquests xicots se'n van a les costes de Mauritània, porten mauritans cap aquí, això és un negoci, però es veu que pels russos no cobren. Com que pels russos no cobren, no hi va ningú, buscar-los. Vull dir, és una crítica que, bueno, que podem ha fet obrir els ulls, aviam si a més d'un també li fa obrir els ulls. Poble? Vinga, que s'acosten festes, visca Catalunya lliure, que ho tenim més a prop del que es pensen molts. Apa-li!